Jo vaig estudiar la carrera d'Història, en aquell moment era Història i Geografia, a la Universitat de València, i després vaig fer el doctorat sobre el més enllà medieval, sobretot utilitzant els sermons de Sant Vicent Ferrer. No com a personatge folclòric o religiós, sinó com a personatge cultural i històric. I bé, vaig ampliar la investigació, vaig fer la tesi, que es va publicar, la va publicar l'editorial Afers, amb el nom de Mestre Vicent ho diu per espantar, però prèviament també es va publicar una tesina, diguem, un treball previ més senzill, que era Apareix la mort, un viatge en Sant Vicent al més enllà medieval, que va guanyar el Premi Octubre d'assaig l'any 2000. El Premi Bernat Capó és un projecte del Museu Valencià d'Etnologia, de l'Etno i d'Edicions El Buient, que ja és un projecte molt consolidat de difusió de la cultura popular valenciana, amb la idea, sobretot, de difondre i de vehicular recerques que arriben al gran públic o al públic que pugui estar interessat en aquest tipus d'activitats. Estem ací per a parlar del que fa 23 dels premis. Són més de 20 títols i, per tant, més de 20 motius per a estar mirant el nostre territori, la nostra manera de ser, des de distintes òptiques. Sense porc, d'Albert Toldrà, ens en dona una que és ben curiosa. La idea jo crec que va sorgir sola. El fet de començar a llegir processos contra jueus conversos i contra moriscos, vaig veure que una gran part de les acusacions són per motius alimentaris. Se'ls acusa d'això, de no dejunar quan dejunen els cristians, de menjar coses que no mengen els cristians, de rituals i cerimonials que el llibre ha agrupat com rituals de cuina, rituals de taula. Clar, cada festivitat en calendari litúrgic tant hebreu com musulmà té també les seues tradicions gastronòmiques. Simplement, dit d'una altra manera, per menjar diferent. I això la Inquisició ho interpreta com proves d'una fe religiosa determinada. Això vol dir que el que fa un dinar de Nadal és catòlic? Té ja un component religiós, evidentment, però no és únicament un fet religiós. Formen part de la forma de ser d'una societat i defineixen la seva identitat. Albert Toldrà té una gràcia especial per a fer-nos arribar a través dels arxius de la Inquisició de València coses que ara mateix ens defineixen. I això és la gràcia del Bernat Capó, trobar en les restes que veiem al nostre voltant allò que ens defineix com a valencians, com a persones, i l'alimentació és una d'aquestes coses. Jo crec que és molt interessant tota una sèrie de testimonis de com pensava, com parlava, com vivia una gent, les famílies, en la vida quotidiana, en la cuina, entres a la cuina de les cases. D'altra banda, també tipus de comportaments socials, tant dels perseguits com dels perseguidors, el que s'anomena el caïnisme social, quan veus que un home que està denunciant al seu veí que el convidava a dinar quan ell passava gana, que l'havia ensenyat a llegir. Hi ha un ambient de delació provocat pels prejudicis racials, religiosos, el fanatisme, l'ambient de persecució. Respecte a les temàtiques que han estat premiades al llarg de tots aquests anys, són òbviament molt variades, com no pot ser d'altra manera, perquè la pròpia cultura popular és variadíssima. En l'edició anterior vam premiar El sense porc d'Albert Toldrà, que és un treball d'etnohistòria sobre la qüestió de l'alimentació. Les qüestions d'oralitat estan molt ben representades, també qüestions vinculades a l'arquitectura tradicional també estan representades. Potser si hi ha alguna temàtica que no està massa representada i que estaria bé que la gent s'animara són aquelles qüestions que tenen a veure amb la cultura material. El fet d'haver guanyat el Premi Bernat Capó, que una institució tan prestigiosa com el Museu Valencià d'Etnologia és important, evidentment, i pot ser més encara per a mi pel fet que considero que això reconeix el treball
que he fet en història sempre dins de l'àmbit d'història cultural, són temes que he tractat que de vegades per la història oficial són una mica menyspreats o marginals, considerats marginals. Són temes vinculats a història de sexualitat, d'alimentació, de història de les dones o religiositat. I el fet de tindre un reconeixement així important en un llibre precisament sobre alimentació em dona molta satisfacció perquè considero que és un reconeixement important.